Des d'avui, la carretera de la vila deixa d'estar en ús en el seu tram final. La construcció del nou pont sobre el tren obliga a tallar aquesta via a l'alçada del carrer Llobatona i la confluència de la B210 i el camí del mar. També queden restringits al trànsit el carrer de la Tecnologia i l'Avinguda del Ferrocarril. El Pla de Mobilitat Alternatiu recomana utilitzar com a alternativa l'autopista C32 o accedir a la C31 per Gavà o Sant Boi les persones que fan servir el transport públic també notaran afectacions. Durant els nou mesos que duraran les obres, l'accés a l'estació de tren serà per l'Avinguda d'Olof Palme i la parada d'autobús s'ubicarà a l'inici de l'aparcament. A més, diferents parades d'autobús de la carretera de la vila quedaran anul·lades.